suma d'importació més exportació, som el primer port de l'Estat amb aquesta activitat. També som el primer port d'Europa i de la Mediterrània amb creueristes i som el primer port de la Mediterrània amb el tràfic de vehicles. Estem parlant de vehicles nous, evidentment. El gran repte és captar nous tràfics i generar més activitat. A partir d'aquí això genera millors connexions, millors transitants i més oportunitats per a l'empresa més propera a poder internacionalitzar la seva activitat econòmica. I aquest és el nostre gran repte, col·laborar a generar ocupació i activitat econòmica al país.